La Blanca Llum Vidal és nascuda a Barcelona l'any 1986. Ella és filòloga, és escriptora, és poeta i treballadora social. L'amor com a tema principal que travessa la seva obra, però també l'amor com a propulsor per parlar de la resta de coses de la vida. És una escriptora a la qual no li fa por el format. Cartes d'amor desesperades a la princesa Soubós, poemaris en prosa com a Tan bonica i tan tirana, Premi Carles Riba de Poesia 2024, l'assaig sobre un dels 10 manaments a no cometràs adulteri, o el recull de textos d'autors admirats, que és Llegir petit, o també Maripassou, la crònica de viatge, que segueix la ruta blava de Segarra i que ha reeditat Club Editor. Quan la llegeixes és com si una paraula n'empenyés una altra. Una lectura que et deixa sense alè i que demana més, i que et trobes cavalcant d'una paraula a una altra, d'una idea a una altra de la Blanca, fins on sigui que ella ens vol portar. Benvinguda, Nervi. Moltes gràcies. Com estàs, Blanca? Bé, molt bé, molt contenta. Jo nerviosa perquè tenia moltes ganes d'aquesta conversa. Bueno, es tracta d'estar nervioses, no? I de fer honor al nom del programa. Exacte. Mira, comencem pels inicis, pel teu primer contacte amb la poesia. Com és el primer record que tens amb la poesia? El primer record està relacionat amb una imatge i amb una experiència, és a dir, amb una imatge me'n recordo molt, era petita, devia tenir 12 o 13 anys, i va ploure a Casserres, un poble del Berguedà on vivia, havia plogut, surt el sol, vaig obrir el balcó i hi havia tot de gotes de pluja, és com bucòlic, sembla fet expressament, però és així. I aquelles gotes de cop i volta em van com agradar molt i vaig començar a escriure una cosa que vaig retallar. Ja no era la prosa que escrivia sempre. I allò és el primer text que recordo així com en vers. I després per mi l'inici està molt relacionat amb la filosofia, perquè vaig tenir la sort de tenir un professor de filosofia al batxillerat que ens permetia fer comentaris de text amb el format que fos. I llavors jo l'he acostumada a fer en vers i així comentava els textos, per tant estan molt a prop. Tot deus, eh? No, això no posava notes, feia dibuixets i era molt bonic això també. Molt bé, molt bé. Des de quan escrius? Des de quan et recordes escrivint? Des de molt petita recordo, els meus pares tenien una botiga d'artesania a la Barceloneta i jo estava per allà voltant i amb una màquina del meu avi, que ja havia mort, una màquina d'escriure, recordo escrivint contes. Que maco. Sí. Un també s'adona que escriu al primer moment que comparteix un text i que nota que remou. Recordes aquest moment de que algú et digués això, Blanca... Bueno, sí, perquè, de fet, vaig començar a escriure poesia, com t'he dit, en aquest moment, però això va ser un text en particular, però després és veritat que sempre va ser com molt no solitari, no? Que és una mica la imatge del poeta solitari. Doncs jo escrivia amb el Josep Grifoll, que és un poeta molt interessant, i escrivíem junts moltes vegades a quatre mans. A més, ell també fa poesia urbana, diguéssim, i fa murals, i és molt interessant. I llavors vam fer també el primer recital junts, no? I és veritat que ens enviàvem els textos i n'escrivíem de junts, no? I per tant, al principi està molt relacionat això, amb fer alguna cosa braç a braç amb algú. Has estudiat treball social, també filologia, i treballes en un pis tutelat per persones amb diversitat funcional i ho combines, això, amb l'escriptura. Com combines aquests dos mons? T'és fàcil combinar els dos oficis en el teu dia a dia? Fa just un mes que ja no treballo en aquest pis tutelat i feia molts anys, feia 17 anys que hi estava, i això, 17 anys treballant amb persones amb diversitat funcional. Ara treballo amb joves extutelats, és diferent, però he canviat de col·lectiu i, sí, és molt diferent, però també estic molt contenta. I com ho combino? La vida m'agrada barrejada de coses diferents i per mi l'escriptura no la concebo com una cosa única i molt menys com una cosa per encàrrec i que has d'escriure per força. No m'agradaria gens i a mi el contacte amb gent i amb històries de vida crec que és el que em fa escriure. Si no, no sé exactament de què escriuria. Per tant, l'escriptura és plaer, no és suplici, no és feina. Per mi és plaer, és a dir, tot i que a vegades pateixis perquè escrius sobre coses doloroses, però jo no escric patint, no. Jo sí de casa escric des d'una mena de... Sí, és més aviat una sensació d'èxtasi, de passar-t'ho especialment bé. Això ho deia la Capmany, deia si patís no escriuria, jo em sento bastant a prop d'ella. M'agrada això que dius de l'èxtasi, perquè sempre s'ha dit que la tristesa i el dolor són punts de partida estimulants per l'escriptura, però tu precisament parteixes d'aquest èxtasi de l'amor i del desig per escriure. Com és escriure des d'aquí?
Jo és que diria que no sé escriure des d'altres llocs. És que bàsicament el que m'interessa és explorar l'amor en les seves diferents formes i, com deies al principi, que m'ha agradat molt, també com a punt de partida, no?, per explorar relacions, experiències, maneres de viure el món, maneres d'estar en el món. És a dir, no es tracta de parlar només de relacions amoroses i menys encara de relacions de dos, vull dir, però en general escric des d'una intensitat que jo crec que d'alguna manera es reflecteix en el text, no?, perquè sí, per les figures retòriques, per la mena d'univers semàntic que hi ha, fins i tot per... a vegades fins i tot per la puntuació, diria, no? Però sí, escric des d'aquí, des d'una intensitat. Cal travessar aquests moments de passió, d'amor, d'èxtasi? Cal escriure des de dins de l'emoció o et permets agafar distància? O estàs prenent notes, tu, des de dins de l'emoció? Jo no agafo distància, sóc molt impulsiva. No, jo escric des de dins. Sí, potser em sembla molt interessant i en el fons ho admiro bastant, aquestes persones capaces de separar-se de l'emoció immediata i fer un procés de reflexió i escriure amb un altre ritme, segurament. Jo és que escric dintre de l'huracà, però també he vist que en general bastant així, llavors tampoc és que m'ho proposi, és que sóc així. I ja ho percep el lector, això ja. Hi ha un punt impúdic al parlar de l'amor o del desig, una intimitat compartida. Cal matar la vergonya per escriure des d'aquí? Sí, potser sí que hi ha un... A mi escriure sobre l'amor i el desig no em costa en aquest sentit. Una altra cosa és, per exemple, escriure sobre sexualitat. I no és tant per vergonya, sinó crec que em sembla molt difícil. És a dir, molt difícil i alhora per mi és una mica un objectiu i al llarg dels llibres crec que la presència de la sexualitat cada vegada és més gran. I no és tan vergonya, simplement és que em costa... Crec que és molt complicat. Em sembla que era la Judith Butler que deia que moltes vegades quan algú es posa a escriure sobre sexe, de fet el que fa és acabar parlant de llenguatge. És a dir, situar-te només en el cos és una experiència tan física que traspassar-la a la paraula és com un procés estrany. El sexe com gairebé conversa també pel lèxic i que el català potser no posa fàcil, que potser el català de carrer ens tiraria a fer barbarismes si parléssim d'això. Sí, clar, i llavors t'has de sentir còmode, no? T'has de sentir còmode amb aquest univers semàntic, no? I amb un univers que, més, que moltes vegades en el fons és bastant reduït, no? I penses, bueno, no sé com he d'anar anomenant, no? Segons quines coses de maneres diferents. Bueno, és com tot un repte, jo penso. Tan bonica i tan tirana, Premi Carles Riba 2024. Felicitats, Blanca. Comença així amb uns versos de Rafael Acarrà que diu: tots diran que el meu amor és enemic de la calma, però a mi, que ja estic boja, és l'únic acte que em salva. Què et salva a tu? L'escriptura és el teu refugi? Sí. És el meu refugi... És que el problema és quan no escric, vull dir, perquè hi ha persones que, i ho he parlat amb amics, que porten la no escriptura bastant bé, des de la calma. Jo no, és a dir, estic malament, directament. Anava a dir, què fa la Blanca quan no escriu? No, està malament. Estic incòmoda, no sé exactament on posar-me. Llavors, quan escric, tinc una sensació com de, en el fons, com de tranquil·litat, perquè a més necessites tan poques coses per escriure, materials, no? És simplement tu, un paper o una pantalla, i ja està, i això em fa sentir com especialment bé. M'agrada aquesta cosa tan simple, no? Tants pocs elements. Necessites poc? Necessites poques condicions per escriure, pocs estris? No, a veure, pocs elements en el sentit d'això, que només necessites un bolígraf o un ordinador i molt poquetes coses, però sí que jo m'adapto molt a llocs diferents. Podries escriure al metro? Puc prendre notes al metro, sí, depèn de quin moment estigui. Ara, per exemple, estic com bastant ficada en una idea, diguéssim, i llavors intento esgarrapar moments per allà on puc, i sí, a vegades al metro, si cal, és igual. Sí, de fet, al pis tutelat que esmentaves abans, quan tothom dormia, al llarg d'aquests anys he escrit molt allà, sí.
Sempre diem que parles d'amor, parles de desig, però hi ha molt missatge social en els teus llibres, en els diferents formats. A Tan bonica i tirana hi ha el missatge, per exemple, ni tindrem casa ni estarem bé en un sol lloc, o hi ha un poema dedicat a Menorca, aquesta illa podrida que tant estimen, sobretot els que estimen els diners, o quan parles del català, que dius llengua perseguida i rebel. L'escriptura és i ha de ser política? Sí, jo crec que sí, Llavors, una altra cosa és com materialitzes aquesta dimensió política, és a dir, evidentment, o en el meu cas, no té res a veure amb la política institucional o no té necessàriament a veure amb aspectes polítics del moment, però sí que és política en la mesura que és una presa de posició, una presa de paraula, una manera concreta d'estar en el món, i de fet, si parles d'amor i parles de relacions, jo crec que encara més, no? És a dir, com ens tractem els uns als altres és profundament polític, llavors és que és inevitable, crec, no? Fins i tot quan algú escriu conscientment des d'un lloc apolític, per mi és molt polític aquesta decisió. A més, en els teus assajos, els pròlegs, el mateix discurs quan rebies el Premi Carles Riba, aprofites per expressar-te més enllà de la teva obra i per posicionar-te políticament. No hi ha ni un poema que eviti especular amb un bé de primera necessitat com és l'habitatge, que impedeixi perpetrar un desnonament exprés i sistèmic o que faci del planeta un lloc habitable i no un mercat. Sí, ho intento i sí, per exemple, en el cas del discurs d'agraïment del Carles Riba em semblava una oportunitat que havia de parlar i donar veu a una sèrie de qüestions que em semblen importants i no només agrair els meus, no? Vull dir, els meus ja els hi dic amb un dinar, els hi dono les gràcies, però tenia ganes com d'interpel·lar una mica més enllà si podia. Abans parlàvem de tots aquests formats diferents que hi ha. Em dóna la sensació que cada nou llibre és com trobar un nou jo literari. És com començar de zero. T'ho prens una miqueta així? Sí. No sé si m'ho prenc en el sentit que no escric molt des d'un projecte. És a dir, no és que ara pensi, bueno, ara faré una novel·la epistolar, ara faré un poema en vers o en vers lliure o més rimat. No tant, però sí que m'adono, i ho constato, que d'un llibre a l'altre hi ha un bot. Això que dius, hi ha molta diferència. Jo crec que és que m'avorreixo si faig la mateixa cosa. I és veritat, ara, per exemple, l'últim llibre són poemes en prosa i el que estic fent ara he necessitat tornar al vers, no? I què és, aleshores, l'origen que fas que hi hagi un projecte? És el tema, és la idea? És que tu comencis a escriure i tinguis coses acumulades? Jo diria que és un estat. És un estat estic a la vida d'una determinada manera i me la miro d'una determinada manera, saps? Més que proposar-me... Bueno, en alguns casos he tingut un propòsit. Per exemple, La princesa Soubós és un dels moments en què hi ha més idea de llibre, no? En què estic escrivint... A partir de la segona carta penso, vols anar per aquí? I és un llibre molt concret que ja me l'imaginava. El que faig ara també. Però Tan bonica i tirana, per exemple, no estava escrivint un llibre que sabia què volia dir. Simplement estava vivint allò. Estava transitant per un lloc que va anar per aquí. Clar, perquè ho sàpiguen a casa, no és que només estiguem parlant de que canvia d'aquella prosa poètica, és que això és una relació epistolar unidireccional, perquè només escriu ella totalment obsessionada i enamorada i no hi ha resposta de l'home, de moment, que sapiguem. I creant un llenguatge únic amb uns noms propis que crees en majúscules, és d'una originalitat única, crear això. És que això em va passar una cosa molt estranya, és que de veritat em va passar. La primera carta la vaig escriure i de fet li vaig enviar a una amiga i l'editora, la Maria Boïgues, li vaig enviar per mail i dic, tinc la sensació que he escrit una carta una mica antiga. De cop vaig veure allò i la seva resposta, que em va animar molt, em diu, és una meravellosa carta una mica antiga, tira, no? Més. Sí, i llavors vaig entrar en aquest lloc, en aquesta mena d'univers. Sí, és a dir, que no és actual, no està en el moment present, però tampoc saps en quin moment històric estàs, no? Llavors m'hi sentia molt còmode jo en aquell lloc, perquè és que jo sempre sóc nostàlgica d'alguna cosa d'enrere, i llavors em sentia molt a gust en aquest lloc. Com és el procés d'escriure? Escrius tot d'una? Escrius ritme, paraules, idees per una banda? Hi ha molta repassada? Com és aquest procés d'escriure? Bueno, depèn una mica de cada llibre, però en general tiro bastant pel dret i repasso el final, repasso després,
però el procés jo crec que la característica principal és que és dit en veu alta. Tu escrius en veu alta? Sí, perquè si no m'entra per l'orella no m'agrada, llavors és que ja no puc seguir. Si no m'agrada com sona, i això és curiós perquè ara, clar, quan fas coses amb estructures mètriques, doncs està clar, però ara que estic escrivint vers lliure, penso per què no t'agrada ara i ho has de refer, i en el fons conto les síl·labes i no és tan lliure el vers, no? Però sí, escric així. Tens el teu ritme al teu cap. A dins de, precisament, el Llegir Petit, que és aquest assaig sobre escriure i sobre llegir, com tu llegeixes autors i autores que admires, confesses que el pròleg l'has escrit escoltant a Mahler, a Mishima, a Rocío Márquez o al Jay. A vegades escrius en música? Sí. Sí, eh? Sí. He arribat a escriure amb música, a més amb lletra, que ja és com m'he dissociat. Ara ja no ho faig tant, necessito... No sé a què es deu això, però necessito més música instrumental i prou. Però sí, escric amb música. De fet, els primers llibres van ser escrits, per exemple, amb en Pascal Comalada, bàsicament. Llavors va arribar un moment que vaig pensar, has de poder escriure sense en Pascal, perquè si no s'està creant una relació... De dependència. De dependència. Deies que vas començar escrivint poesia d'una forma més aviat col·lectiva, però el ser poeta és molt solitari. No sé si hi ha en algun moment del procés que encara col·lectivitzes, si busques aquest debat i aquest xerrar de literatura en alguns moments. Sí. Jo els textos en general els comparteixo, els comparteixo bastant amb amics, bàsicament. Sí, m'agrada, és a dir, m'agrada compartir-los i que comparteixin textos amb mi. I tant Múnica i Tirana, de fet, la presentació per mi va ser un regal, perquè el vaig fer amb 4 amigues i grans poetes, la Míriam Cano, la Mireia Calafell, la Laia Malo i la Maria Callís, i elles havien llegit això per WhatsApp, vull dir, ja. I això és bastant habitual. I, de fet, aquest llibre es va acabar gràcies a en Pol Guasch. Gràcies a en Pol Guasch perquè li anava enviant els poemes i en un moment donat em va dir, Blanca, te n'adones que has escrit un llibre? I dic, no ho sé, no n'era conscient. Jo anava fent i vaig parar i vaig pensar, mira-te'ls, i potser sí. És com que em va ajudar a fer aquesta mirada cap enrere i a encapsular i fer un llibre. Em fa gràcia que hagis dit que treballes en veu alta, perquè a mi tant Múnica i Tirana em va demanar llegir-lo en veu alta, no? Fins a arribar a un punt que arribes al final i gairebé és com que vas agafant velocitat, et vas quedant sense alè. No sé si tu ja saps què vols crear en el lector, busques alguna cosa, o estàs una mica oberta a què passi el que hagi de passar. Estic bastant oberta, que diria, de tota manera, que t'hagi passat això em fa molt contenta. Perquè és una mica, llavors hem viscut processos semblants, no? És a dir, així com jo no ho he escrit en silenci i suposo que, clar, si ho has llegit en veu alta, t'has adonat que passa alguna cosa, és un punt, jo diria, angoixant gairebé, a l'hora fins i tot de llegir-ho, et quedes una mica sense alè. És com ho escrivia jo, no? Llavors, bueno, em fa il·lusió aquesta trobada. Em fa ràbia inclús perquè me'l portava al metro i pensava, i ara aquí què? A mi això em passa escrivint, que com que escric en veu alta, al metro, bueno, poso la mà, saps? Tu i jo un dia un vagó cada una. Poso la mà i vaig fent, saps? Sí. Una de les coses que més m'agrada també dels teus llibres és com les idees es van acumulant. Dius, el desig es multiplica i s'escampa, però em dóna la sensació que també passa amb les idees, no? Per exemple, Qui estima només una cosa no estima res, de la Marina Svetaeva, ho hem dit bé, més o menys? Sí. Que la trobem en aquesta idea, en la teva particular visió d'aquest manament, com és no cometràs adulteri, però també apareix en els teus poemaris de Tan bonica i tan tirana, aquest amor que no és u. Hi ha aquesta assimilació d'idees i d'anar-les treballant i d'anar-les amplificant i millorant? Ho sents així? Potser sobretot una sèrie, una genealogia d'artistes, d'escriptores, a més, especialment, és a dir, i que no... O sigui, el punt de partida no m'hi ha costat pel fet que siguin dones, sinó que ha anat així. Però ja m'està bé, m'agrada que sigui així i que m'acompanyen, doncs, sí, sempre. No sé si són un punt obsessions, però, bueno, o crosses, o horitzons, o referents, vull dir, referents en diferents sentits, no només literaris. És a dir, la Marina Tsvetaeva era una dona molt especial, és a dir, i en relació a l'amor i a les relacions adúlteres, va ser molt inspiradora, perquè ella era molt adúltera i alhora molt fidel. Llavors, a mi aquesta combinació em sembla molt interessant.
va acompanyar tota la vida el seu marit, van militar junts, va ser com una fidelitat molt sòlida, però això no li va impedir tenir moltes altres relacions, no? I, per exemple, en aquest cas va ser molt model. La Duràs també, és a dir, no només és un referent literari, també vital, no? És a dir, m'agrada com va viure ella, no? I com es va posicionar. La Víctor Català, una altra. A més, és que tens un univers molt propi. Em dóna la sensació amb petites picades a l'ullet el lector, quan a La princesa sou vos, en una de les cartes diu 7.000 anys, no ens oblidéssim mai més, de vida molta. Volum de llibres de Víctor Català, que després apareix també en els teus assajos i el que fas moltes referències. Com si haguessis acabat creant l'univers de referents i autors de Blanca Llum Vidal. Aquesta és la meva família. Sí, ho visc molt, m'agrada molt dit així, com una família. I en el cas de La princesa, els referents apareixen d'una manera que crec que el lector, tu ho saps i ho has vist, però no tothom, i crec que tampoc és estrictament necessari saber que existeix un llibre que es diu Vida molta per entrar en la carta, no? Però, és a dir, els referents apareixen d'una altra manera. Per exemple, La punyetera flor citava molt explícitament, citava, i aquí, doncs, s'infiltra. En Llegir petit parles d'un llibre, El color dels meus somnis, unes converses entre Joan Miró i George Rallart, i parles dels pocs lectors i poc ressò que té aquest llibre per tu i et fa denunciar certa deriva de la nostra societat cap a la desídia mental. I dius així: com radiografies ara mateix les lletres catalanes, la literatura, la conversa al voltant de la cultura? Clar, això és molt complicat, però hi ha un ritme molt frenètic, no? Hi ha moltes coses, és a dir, és que és igual, no? Penses en Sant Jordi o penses en la programació cultural que hi ha durant tot l'any, és a dir, hi ha com molta oferta, molta varietat de coses, pots llegir llibres amb tots els gèneres, les editorials no paren de publicar, és a dir, jo a vegades penso en els llibreters, allò ha de ser un ofici bastant increïble, perquè no els hi paren d'arribar coses, i com pots entrar i recomanar tot allò, és que és materialment impossible. Però alhora potser és a dir, no crec en cap cas que s'hagi de triar, és a dir, està bé que hi hagi molta varietat, però jo no sé si tanta cosa et permet entrar tranquil·lament en algun lloc, no? Perquè jo tinc una mica la sensació, i parlant amb amics, editors, que la gran literatura és ben poc. La gran literatura em refereixo ara, per exemple, penso en una novel·la sobre la Nakba, que és molt interessant, d'un autor que es diu Elias Khoury, libanès, que són 600 pàgines de la història del poble palestí. Doncs això crec que hi ha poca predisposició a llegir obres d'aquesta mena, és a dir, estem en una altra moda, no? Però això no és una qüestió només literària, és una qüestió bàsicament del moment present, jo crec. Precisament l'escriptora Maria Àngels Cabré va publicar al seu Facebook 10 punts molt interessants sobre l'estat actual de la literatura catalana. I un d'ells em va semblar interessant per comentar amb tu, que deia: no anem sobrats d'espais on posar en comú la literatura que es fa i es desfà. Ens falten espais d'investigació, diàleg i debat. Ens falten llocs on la literatura faci xup-xup en comunitat. Trobes a faltar aquests espais? Hi ha circuit real, poètic? Això jo estic bastant d'acord amb això que diu, perquè hi ha molta exposició, hi ha molt d'espectacle, hi ha molta presentació, hi ha molt de recital de poesia, és a dir, Catalunya, aviam, ja està, són molts, és a dir, i fantàstic, és millor. Però a vegades tinc la sensació una mica que és una missa, és a dir, l'autor parla, recita, i quasi com si se l'entronitzés a no sé on. Però llavors, això que deies, el debat o la polèmica, fins i tot, és que fins i tot la polèmica, és a dir, jo una vegada vaig anar a un recital a Madrid en què el públic es va enfadar i ho van dir, no malament, sinó és que no els agradava la poesia que estaven escoltant, i ho van expressar. Això pot ser molt abrupte, però també es pot presentar, es pot veure com una possibilitat de debat. Jo crec que això passa poc. Sí, passa poc, i s'essencialitza una mica l'acte poètic, sobretot, com si fos allò una mena d'esdeveniment quasi sacre. Jo no hi crec en això, no m'agrada, i m'agradaria més una altra cosa. Sí, el que diu la Maria Àngels estic d'acord. Blanca, doncs moltes gràcies per dir que sí, a venir a Nervi. Moltes gràcies a tu per la conversa. No m'agrada. Merci.